1. Manifestar la seva disconformitat i preocupació amb el contingut de l'actual esborrany del Pla hidrològic de Xúquer, que no resol els principals problemes del riu i torna a repetir els mateixos errors del Pla de 1998. 2. El nou Pla de Xúquer ha de tancar la possibilitat de traspassaments des de qualsevol punt del riu que no siga a la sud de la Marquesa, per al traspassaments Xúquer-Vinalopó. És l'únic punt que compta amb el necessari consens dels regants i de la societat civil de la Ribera, i aquesta transferència ha de limitar-se a un màxim de 80 km/h a l'any. 3. Per a la recuperació i pervivència del Xúquer és imprescindible una disminució important de les extraccions de l'aqüífer de la Manxa Oriental. 5. L'assignació d'aigua superficial del Xúquer per als habitants de la Ribera ha de tindre la mateixa consideració que l'assignació atorgada a Albacete, Sagunt i València i la seva àrea metropolitana, sense estar condicionada a permutes oneroses amb altres usuaris. Igualment s'ha de considerar la recuperació dels aqüífers contaminats com a una prioritat, establint terminis més curts per a la mateixa, amb l'adopció de les mesures pertinents. 7. Traslladar de la present moció a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer demanant que sigui considerada com a al·legació a l'actual esborrany del Pla. I 8. Per acabar, traslladar la present moció al president de la Comunitat Valenciana i als grups parlamentaris de les Corts Valencianes instant-los a que presenten al·legacions a l'esborrany del Pla del Xúquer en el sentit assenyalat.